De bon matí, l'anada a l'escola es complica per una família de Castellciutat que han de creuar la Nacional 260 en un moment de molt trànsit. A la tarda, la tornada no és diferent. Tot i que el nucli és tranquil, una vegada a l'eix pirinenc, arribar a casa es complica. Ja fa anys que els veïns de Castellciutat reclamen un pas de vianants. Yo tengo dos niñas que tengo que llevar al cole y tengo que cruzar la carretera y también traerla de vueltas a casa. Y eso es la rutina al diario, o sea, mañana y tarde, carretera a tope. En aquesta ocasió les acompanya un altre veí que també es troba en la mateixa situació. Ja ho tenim assumit i vigilem molt, però és una vergonya que en d'altres pobles ho han arreglat i aquí no hi hagi la capacitat per poder fer un pas de peatons. L'Ajuntament de la Seu d'Urgell ha explicat que el projecte que s'havia plantejat fa 2 anys s'ha hagut de modificar i el nou s'ha entregat aquest dilluns. Al final tenia certes deficiències que calia corregir, sobretot pels veïns i pels propietaris que no estaven d'acord perquè no complia les seves expectatives. Per tant, quan vam entrar nosaltres es va encarregar de nou el projecte i s'ha modificat tot allò que estava malament. L'actuació es licitarà les següents setmanes i esperen que en uns 3 mesos comencin les obres pel pas de vianants a la Nacional 260.